Les polítiques socials i la lluita contra la marginalitat són prioritaris de tot bon govern. Hem de promoure la participació social i cívica de la gent gran en totes les àrees de la vida de la nostra ciutat. Les accions d'ajuda dirigides als sectors més desafavorits de la nostra ciutat serà una altra de les nostres prioritats.